Bona vesprada, anem a començar el plenari d'avui dia 20 de juliol. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acta de la sessió anterior. Alguna intervenció? Nosaltres que ens agradaria, vam fer unes bones sèrie de modificacions de l'acta de dos plens anterior i ens agradaria que aquesta acta corregida tindre-la. Està dando el llibre de actes, No, però ens agrada. Si vols quan la tinga, la passi. Perfecte, per favor. Doncs passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Segon punt, donar compte de decrets alcaldia. Es dona compte del plenari dels decrets de l'alcaldia adoptats des del dia 8 de juny de 2020 fins al dia 10 de juliol de 2020. Tercer punt, donar compte, correspondència i disposicions oficials. Es dona compte del plenari en quant a les entrades des del número 1012 de 8 de juny de 2020 fins al número 1267 de 10 de juliol de 2020 i els registres electrònics del mateix període. I en quant a les sortides, des del número 344 de 8 de juny de 2020 fins al número 437 de 10 de juliol de 2020 i registres electrònics del període. Quart punt, aprovació, rectificació i inventari a 31 de desembre de 2010. La proposta de l'alcaldia diu, en compliment del que disposa l'article 86 del Real Decret Legislatiu 781/86 de 18 d'abril, pel qual s'aprova el text reforç de les disposicions legals vigents en matèria de règim local, realitzades les rectificacions oportunes en l'inventari de béns i drets d'aquesta entitat, emès l'informe de secretaria referent a la legislació aplicable i procediment a seguir, es proposa a l'Ajuntament ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar la rectificació de l'inventari municipal de béns i drets pertanyents a aquest municipi referits al període comprès entre el 31 de desembre de 2018 i el 31 de desembre de 2019, en els termes que es resumeixen a continuació. El 31 de desembre de 2018 el muntant d'immobles pujava a 46.664.342,14 euros. Durant l'exercici 2019 s'han produït altes en immobles per import de 1.073.504,56 i ens dona el 31 de desembre de 2019 un total de 47.737.846,70 euros. Tenim també 130.2015 nou de vehicles, però això no varia. I després, en l'epígraf 7, mobles no incompresos en els anteriors, teníem el 31 de desembre de 2018 1.998.474 en 04, s'han produït altes en l'exercici 2019 per import de 74.143 en 44 i això dona un resultat del 31 de desembre de 2019 de 2.172.607,47 euros. El total de l'inventari seria el 31 de desembre de 2018 48.794.831,27, altes durant l'exercici en total 1.147.648 euros i el total a 31 de desembre de 2019 seria de 49.942.479,27 euros. Segon, remetre una còpia íntegra del mateix a l'Administració de l'Estat i de la Comunitat Autònoma. Alguna intervenció? Sols quan sempre que ens acudirà, sempre hem anat a treballar tots junts perquè és la nostra finalitat. Sí que ens agradaria que quan ens doneu alguna alta, alguna baixa, se'ns comunicat i no tinguem que esperar-nos a l'inventari. De totes maneres, qualsevol dubte que tindreu sempre el mateix. És cada final d'any es fa aquest inventari perquè està sempre a disposició de qualsevol component de la corporació. Sí, però quan doneu alguna alta alguna baixa, no esperar-nos a un any, ens agradaria que ens fes el comunitari. Passa la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Cinquè punt, aprovació expedient número 17/2020 de modificació de crèdits del pressupost de l'exercici 2020 per suplements de crèdits. La proposta de l'alcaldia diu, vista la necessitat d'habilitar suplements de crèdits en l'estat de gastos del vigent pressupost general i resultant que atenent a l'especificitat i situació dels gastos que es pretenen cobrir,
s'arriba a la conclusió que la seva habilitació dins del present exercici resulta convenient per als interessos municipals, considerant que els suplements de crèdit objecte del present expedient es financen mitjançant baixes de partides de gastos, mitjans previst en l'article 36.1c del Real Decret 500/90 de 20 d'abril, pel qual es desenvolupa el capítol primer del títol 6 de la llei reguladora de les hisendes locals. Per aquesta alcaldia es proposa a l'Ajuntament ple amb un informe previ de la intervenció municipal l'adopció de l'acord següent. Primer, concedir en el vigent pressupost general de l'exercici 2020 els següents suplements de crèdits. En la partida de jocs ecològics, 480.00, 1.700 euros. Total suplements de crèdits, 1.900 euros. I aquests suplements es financen en càrrec a la baixa de crèdits per import de 1.700 euros de la següent partida pressupostària. 63200/323 remodelació escola de música, per un total de 1.700 euros. Tercer, acordar igualment la seva exposició pública i si no es presentaren reclamacions, elevar automàticament a definitiva la seva aprovació sense necessitat de nou acord, procedint de la seva publicació per capítols. Bé, així simplement en el pressupost del 2020 tenim una estimació per als jocs ecològics que ja ve de diversos anys de 10.000 euros i quan el tècnic municipal va fer la memorieta valorada vam veure que feien falta una miqueta més de diners i com deia la secretària, a principi d'any van fer la remodelació en els banys de l'escola de música i com ahir sobraven diners vam fer aquesta modificació, havia pagat el plenari i simplement espera tindre la partida per a poder començar a fer el projecte dels jocs ecològics. Una intervenció? Bueno, nosaltres estem totalment a favor dels jocs ecològics, com ja vam votar en la... Marta. Nosaltres estem totalment a favor dels jocs ecològics, per suposo no votar a favor perquè pensem que esteu de fet tornem a recalcar el mateix que vam dir quan es va presentar així en el pleno, que no estem d'acord en la forma de la indemnització als propietaris. Això ho volem constatar que ens estem totalment, però que faríem d'una altra manera. El grup Compromís també va plantejar d'una altra manera la indemnització als propietaris. Sí, a mi m'agradaria, igual que ens es va cridar per a treballar en el tema de l'ordenança dels jocs, que ens hagués presentat la justificació d'aquest crèdit suplementari que s'ha de destinar als jocs ecològics, que suposa que serà perquè ja s'haurà fet un estudi real de les parcel·les i de més. Aquest estudi, aquesta memòria, que en principi no tenien realment estimats, anem a fer de 50 de 100 metres, perquè en principi eren molt grans, per veure realment com s'ha quedat. Sí, no n'hi ha fet, això està fet. Això podem convocar una reunió escoltada de cada partit polític, uns centímetres en el tècnic municipal i parlem com que quedaria manera de fer. Passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Sisè punt. Acceptació renúncia a càrrec regidora de María Soledad de la Paz García. La carta de Sole la teníeu en la seu electrònica, si l'heu vista. Es va presentar per registre d'entrada el dia 19 de juny de 2020, per registre d'entrada del 1107, i diu això, Soledad de la Paz, en el seu DNI, el carrer tal, amb el senyor alcalde compareix i exposa que per motius personals em veig obligat a renunciar al càrrec de consellera del Grup Municipal del Partit Popular, càrrec que vinc exercint de la Corporació Municipal des de la presa de possessió. Per això sol·licite que tenim representat aquest escrit de les manifestacions contingudes en el mateix i de les tràmits que procedisquen, que sigui acceptada i tramitada la seva renúncia per ocupar el càrrec de consellera de l'Ajuntament de Real. Una intervenció? Bueno, Sole no ha pogut vindre, Sole va entrar a la corporació amb moltíssima il·lusió, però per raons personals ha tingut que deixar-ho. Ella era haver volgut estar així avui per a donar les gràcies tant al Partit Socialista com al grup Compromís com a la secretària per la seva col·laboració, però degut a uns problemes en l'embaràs no li permet vindre. M'ha dit que per favor vos transmetisca i vos doni les gràcies. Ha sigut molt breu la seva participació, però com dit, ella va entrar en moltes il·lusions però per situacions personals no li és possible continuar.
Moltes gràcies de part de Soler. Del partit de Compromís, donar-li les gràcies i transmetre les gràcies per la seva voluntat per treballar pel poble. La veritat és que hem entrat en un moment, en una situació que per el tema del Covid i després per motius personals no ha pogut continuar treballant. Nosaltres des de Compromís respectem la seva decisió, però que li digueu per favor que ens hauria agradat haver continuat, perquè creiem que és una persona oberta al diàleg i que es pot arribar a consens. Sí, el bo que té estos penals que està gravant-se i per tant, a part de transmetir-li a Soler, ella també podrà veure després. En este cas, tant del grup socialista i en este cas com a alcalde i com a representant del consistori, donar les gràcies per el seu interès. Avui en dia no és fàcil estar en política en municipis xicotets i menys sense dedicació, però com bé ha dit Marta Signes, ha sigut una persona que en els plenaris s'ha pogut dialogar i ha tingut interès. Dir-li que té les portes de l'Ajuntament obertes i en la nova etapa que comença que li vagi a tot el millor possible i el d'embaràs que esperem que en les pròximes setmanes es recupere i li vagi a tot bé. Moltes gràcies. Passem a l'últim punt de l'ordre del dia, pregs i preguntes. Té la paraula el grup Compromís. Sí, jo tinc diverses preguntes. La primera és la mateixa recomanació de, per favor, quan podem fer una reunió amb l'empresa que està explotant la cantera. Ja portem diversos mesos reclamant-la. Considerem que ja es pot realitzar. Hem vist que han sol·licitat unes voladures i que les ha aconseguit i ens agradaria veure un poc com està aquest projecte de restauració, si realment s'està executant com cal. Així mateix a dir que ens agradaria ja que l'empresa que tinguera que estar revisant i controlant les voladures i realment el que és la restauració, que és el més important, no sé, perquè en principi van dir vostès que farien a partir de la mateixa empresa que seria la que contratarà aquesta altra empresa medioambiental, la qual cosa per la nostra part considerem il·lògica, perquè si es tracta de estar revisant la feina d'un altre i d'alguna manera auditar-la, no és lògic que un es audite a si mateixa. Però que ens agradaria tindre ja la reunió per veure realment com està tota la tramitació, així com el tema de la llicència d'activitat. Després hem vist que en els registres d'entrada han hagut diverses queixes per el tema del metge. Ens agradaria saber d'alguna forma es pot saber el motiu, si és realment perquè són queixes en plan popular sobre l'administrativa, tant per l'administrativa com per el metge. Ens agradaria saber si està prevista algun tipus de reunió. També ens agradaria saber si hi cap la possibilitat, tot el tema de les revisions per part de pediatria, que a dia d'avui els pares i les mares desconeixem com va realitzar-se, si es podria avançar alguna informació. Respecte a la reforma de l'auditori, hem vist que s'ha adjudicat a Miexca l'obra per 1782. Eixa obra era simplement el que va sonar l'apertura, l'obra civil és simplement l'apertura de la zona de projecció que hi havia prevista i per què l'apertura d'eixe decantari suposa tant import. Després, per el tema que hem vist de modificació de crèdits i de més, n'hi ha per a Quedatal Real un import de 25.000 euros. Ens agradaria que ens explicara un poc el programa de Quedatal Real. I per últim, ens agradaria saber en quina situació el poder retir i quin és el destí final de les tables que es van deixar o donar als alumnes que necessitaven per a poder acabar les classes en aquesta situació de pandèmia. Quin és el propòsit d'aquestes tables, si a dia d'avui estan a l'Ajuntament i què es pretén per a elles. Gràcies. Coincidim en diverses preguntes. Una d'elles també era totes les queixes que estan havent en el metge, les revisions de pediatria, que estàs tocant per a demanar una cita i estan dient que al llarg de l'estiu ja veurem revisions que n'hi ha que fer en el seu moment, perquè venen senyalitzades per Generalitat Valencià, per la Conselleria de Sanitat, a més que des de les instruccions que ens han donat des de Conselleria, aquest tipus de revisions hi ha que fer-les.
També volíem preguntar l'estat de les tables, perquè xiquets que passen a l'institut, com està l'assumpte, si les tenim nosaltres, les tenen els xiquets, les té el dipòsit del col·legi. També volíem preguntar al Consell Agrari si n'hi ha predisposició de fer algun tipus de convocatòria, fer algun tipus de reunió. I també vam demanar, farà un mes, vam demanar, des del Partit Popular, vam demanar una pregunta als tècnics referent a totes les anormalitats que després d'haver-nos repassat tota la normativa que hi ha respecte als corredors que es vam exposar en el plenari del que es va parlar del corredor, nosaltres vam demanar una sèrie d'informació als tècnics si aquestes anormalitats que nosaltres havíem detectat eren correctes o no, simplement que ens contestaren. A dia d'avui ha passat més d'un mes i no ens han contestat. Sabem alguna cosa? El registre va entrar la setmana passada. No, senyor, el registre d'entrada és del Els tècnics la setmana passada, fa 10 dies, van contestar. 25 de juny. No fa un mes encara. O estem a 20, un mes. Els tècnics estan en ells. Vostès van escriure la queixa o la petició als tècnics municipals. I són els tècnics que contestaran. Jo li pregunto a vostè directament. Però que són els tècnics, no som nosaltres. Sí, però com vostè també resideix totes les dades, però si vostè no, simplement si vostè sabia alguna cosa. Sí que sé que estan preparant la resposta per informar-nos de tot el que havien preguntat. Estan en ello. Alguna resposta que per part de lliure? No. Bona vesprada. Hem vist que hi ha un decret amb un número d'expedient 185/2020 de l'adjudicació del contracte dels vehicles de policia. Ens agradaria saber quin és el tipus de motor que han comprat, si és híbrid, elèctrica, gasolina. També hem vist que els policies estos dies anaven en la furgoneta dels multiusos, quin és el motiu, i si està equipada per a qualsevol emergència, en sirenes, desfibrilador, tot el que necessiten. Per altra banda, els multiusos també van en una furgoneta nova, també voldríem saber quin tipus de motor té aquest vehicle. I per últim hem vist que hi ha un registre d'entrada de la Generalitat Valenciana requerint documentació respecte a l'estació de recàrrega de vehicles elèctrics en via pública. Van a ficar-se en un punt, on van a ficar-lo? És un ús exclusiu per a algú o per a qualsevol vehicle podrà utilitzar o com va gestionar-se això? ¿Algún contestar ahora? Yo soy de los vehículos. Sí, Luis. Sí, el vehículo de serveis bàsics és elèctric, totalment elèctric, el punt de càrrega està allí en el magatzem. El motor, no sé què motor. No, era saber si era elèctric. I el de la policia és de gasoil. No sé de què motor. No, me referia a... És de gasoil. I els policies van en el cotxe de... Han estat aquests dies anant en el cotxe de multiús de serveis bàsics i la moto, perquè es va trencar el captur, la reparació era molt cara i el cotxe ja està. O sigui, el cotxe demà li passen a l'ITV, perquè com el tunegen per a... O sigui, per tot l'equipament del cotxe de policia, doncs té que passar a l'ITV, demà li passen a l'ITV i o bé dimecres o bé dijous ho tindran ja. I evidentment sí, porta tot l'equipament com el que tenien, porta el pont, porta les sirenes, les cones... Sí, no, clar, jo havia de serveis bàsics, sí, clar, si tenien una emergència, sí podíem respondre... A veure, el desfibrilador i tot això és portàtil, l'únic que no porta el servei bàsic és el pont i els altavions i tot això, tots els aparatos que porten ells allí, com pot ser el desfibrilador, els xips dels gossos, tot això és... va, o sigui, ¿Alguna respuesta más? Respecte a les queixes en el centre de salut, hem estat en contacte en moltes ocasions amb el coordinador de l'àrea de salut i una vegada vam tindre reunió amb la directora d'atenció primària i el coordinador. I es van plantejar totes les queixes que la gent ens passa normalment telefònicament o a través del WhatsApp municipal i es van plantejar que prengueren mesures per a evitar les queixes. També sabem que hi ha queixes per l'administrativa que tenen actualment al centre de salut, que no tracten bé a la gent. Ho hem traslladat totes les queixes als dos responsables i entre altres coses ens van dir que seria convenient que l'Ajuntament presentaren, inclús per registre d'entrada, queixes sobre els serveis.
Sabeu també que actualment els centres de salut estan tancats perquè volen, jo per exemple tinc una contestació així de Ximón Juan, que és el coordinador, i diu: en aquest moment seguim atenent telefònicament. Jo avui, per exemple, he fet 40 consultes telefòniques i només he considerat a 3 persones que anaren. Això és una de les principals queixes de la gent, que no es deixen entrar al centre de salut, però clar, són instruccions que tenen de la conselleria i no sabem realment si podem intervindre o fer que canvien aquestes normes, però bueno, això és el que em va contestar. Les instruccions segueixen seguint sempre primer valoració telefònica i citar presencialment a la persona si és necessari. En quant als pediatres, Isabel, que és la xica administrativa, és la que els apunta i quan ve així porta la llista a pediatria per a que els assignen a les revisions. De fet, per a donar així al telèfon, la segona part m'han dit que es desvia Isabel, és a dir, la xica que té l'Ajuntament allí, que és Mireia, desvia les cridades a Isabel, que està, això és el que diuen, que està en el centre de salut, crec que cabe en això. No vas a aclarar ni ese punto. Sí, però l'aclaríssim. I desvia Isabel així i es contesta sempre que pot. Però si entren 10 cridades a l'hora i només hi ha una persona atenent, és normal que 9 tinguin que recridar. Jo crec i espero que pront canvi el sistema. De moment és la informació que tenim respecte del tema de pediatria. I conteste, com a mare, jo vaig cridar per telèfon per demanar una cita per una revisió, vaig tocar quan estava la xica de l'Ajuntament i em va dir que no. Toca demà per el matí, que ja la xica que està... Potser la contestació de desviar és crida demà pel matí, que serà les instruccions que li han donat a ella. Vaig cridar al Sant demà i després de moltes cridades, perquè jo tinc molt clar que n'he que insistir, em va dir al llarg de l'estiu ja no tocaré. Doncs considere que al llarg de l'estiu no es poden fer totes les revisions que estan necessàries per fer. Això que els centres de salut estan tancats no és veritat. Estem atenent, jo treballo en un centre de salut i estem atenent el que fa. Però Marta, jo tinc una cosa clara. Vostè treballa en la Marina, treballes tu en la Marina. Així nosaltres les competències... Són de conselleria, exactament igual. Són les mateixes instruccions. No, estic referint-me. Però ja hi ha una categoria. Són de conselleria, les competències són de conselleria. Sí, i l'Ajuntament no té cap competència, no en tenim cap. Però això estic jo, que diu que no és veritat. Així, en Gandia, en el centre de salut del Real i en Benioco, està atenent-se telefònicament i la gent no entra. I aquest alcalde, aquest equip de govern i aquest ajuntament, en això estem totalment en contra. Però no podem fer les queixes que s'han presentat una i mil vegades. Cada dia a l'Ajuntament entren queixes i cada final de setmana les queixes que entren a l'Ajuntament se li passa a la Direcció General de Salut, perquè ha sigut este govern el que ha parlat amb la gent i li ha dit que facin les queixes, igual que jo dic que facin les queixes quan tenen qualsevol problema a l'Ajuntament. Així està, l'administració està per aplausos i per a queixes, però en el món sanitari justament l'Ajuntament no té cap responsabilitat, no en tenim cap, però ni en el d'ací ni on treballa vostè, ningú. Però sí que és de veres que totes les queixes, que moltíssimes, té raó, els veïns i veïnes estan transmitint-les a qui correspon. Per supost, és que vostè té que ser un transmissor. Sí. Simplement ojalà vostè pudiera solventar-ho. Ojalà tinguem competència, però quan no la tenim, l'única competència que té l'Ajuntament és esta, i estem fent. Una cosa és que hagueren queixes o hagueren discussions i l'Ajuntament farà, però ens hem reunit i si veiem que en 2 setmanes ens tenim que tornar a reunir, ho tornarem a fer, en qui siga. En el director general de salut, en la coordinadora, estem fent. Va ser aproximadament, en cas estarem en confinament i no va dormir així, farà mes o mes i mig. I van quedar d'eixe mes o mes i mig, setmanalment, totes les que han arribat, totes se li transmitixen al coordinador. I ja som sabedors de primera persona que el coordinador de Benioco ja ha parlat en la responsable administrativa i en el metge i en el practicant de salut real. Ja han parlat. Fins ahí. Si veiem que continua en aquesta línia, doncs tornem a insistir. Això ho hem de tindre clar. Sí, és que va ser l'equip de govern precisament el que va convidar a la gent a que fes les queixes. No sé si vau veure el WhatsApp i el que van publicitar, que vingueren a l'Ajuntament perquè la gent no va queixar-se a l'hospital perquè allí refleja el seu nom. Entonces la gent és molt gràcia a fer la queixa per això, perquè clar, després el metge i l'ATS saben qui fer la queixa i després no volen tindre represàlia. Això és l'argument de la gent.
Per això va ser ho haureu vist en el WhatsApp municipal, que vam enviar un WhatsApp. Sí, no, és que nosaltres des del Partit Popular... O sigui, va ser una iniciativa nostra per veure com podíem generalitzar aquestes queixes. Però és que nosaltres també hem animat perquè la gent també ve a preguntar-nos a nosaltres. I és més, li hem dit que faig per escrit, perquè és la forma que la que tu les proves per a parlar en els coordinadors. És que era el que nosaltres volíem, per a poder tindre força a l'hora de reunir-te, de poder presentar que quan van vindre, quan va dir Gustavo, el confinament també s'ha estat reunits i es van passar tot el poc que tenien del Facebook ni algo, en el WhatsApp municipal, perquè vegueren que no era la nostra paraula o algo nostre personal. De totes formes, esta matí a parlar Vicent, que parla jo, i demà per el matí tornant a parlar amb el coordinador, però que pràcticament totes les setmanes n'hi ha 1 o 2 dies de conversa, o bé Vicent, o bé Lucas, o bé estem en contacte. Perquè algun tipus de línia, per exemple, quan tu toques a venir o per a demanar una cita de pediatre o alguna cosa, algun tipus de línia per a la gent del poble, cabria la possibilitat de gestionar-ho? Ells diuen que té que anar tot sense de venir. Aquesta opció... Però si hi havia algun tipus de línia o algun tipus d'algo... Aquesta opció li la vaig preguntar jo divendres, i diu que per el problema que n'hi havia la gent, que quan cridava que no cridava ni no, perquè això significaria tenir una sí, i després quan passen de sí, cridar allà, i el problema està que a la 1 no n'hi ha ningú. El problema està així, que així tenim un servici de 8 a 10 mitja està la xica que ve de Gandia, de 10 mitja a 1 està la xica de l'Ajuntament, però de 1 a 3 no n'hi ha res. Per tant, diuen de 1 a 3, si fem això, estaria el problema que de 1 a 3 seria un malestar per la gent. Sí, perquè és que seria una bona idea. La competència és autonòmica, és de la conselleria. Jo el divendres la vaig traslladar i em van dir que volen que estiga, però que igual que estem nosaltres, els centres, els consultoris mèdics que són de la perifèria, que siga Beniquescar, estan totes en la mateixa situació. Sí que te ves que depèn de l'aglomeració i de les opades que pugui haver, però que estem tots en la mateixa zona. Però que no hi ha problema. Tot el que puguem fer a nivell ja no ni de tindre obert, sinó de corporació per a poder millorar el servei, faltaria més. No per nosaltres no serà. Respecte a la reforma de l'auditori, Marta Cime, el per què la quantitat, la pregunta, si vol parlen dels tècnics, que ja diguen el projecte l'han fet ell. Ahir hi ha una necessitat per part dels tècnics de l'auditori de que la finestra quedara molt menudeta, i l'any passat va ser la subvenció en la qual una part era d'obra i una part era d'adquisició de material. S'han adquirit uns bafles, s'han adquirit aquell tipus de material que els tècnics de l'auditori ens van dir i van ser els mateixos tècnics que parlant amb l'aparellador municipal van veure quina és la necessitat. Sí que és de veres que al fer l'obertura del quadre s'han trobat dificultats perquè està la viga, n'hi ha molt de cable, però estava el pressupost i el pressupost està cenyit al que va fer en el seu moment. Però si vol més detalls en concret, ho ha de fer el tècnic municipal i ho explicarà sense cap problema. I si vol voler publicar informació al lloc, també està a la seva disposició. El destí de les tables va ser una mesura que es va prendre en el confinament i és una mesura que ha vingut per a quedar-se. Si no recordo malament, ara a final de curs, bé els alumnes quan anaven a retirar les notes de primària tornaven la tableta al col·legi i els de l'ESO la tornaven a la treballadora social i en un principi ara en estiu és que les tindrà l'Ajuntament i si per alguna d'aquelles, esperem que no, en el mes de setembre tornarà al confinament, tornaria a fer-se seus i si no torna al confinament, les tables ens ficarem en contacte en el col·legi de Carmelo, si es fa falta una classe d'informàtica o el que siga, estarà a disposició. No han vingut simplement per a fer la funció educativa de confinament de 2 mesos, perquè això s'agradarà la pena llogar-la. Les hem adquirit són nostres i a partir d'ahir, a partir del mes de setembre, si veiem que depèn del Teatre Carmelo o bé si va bé el col·legi o si va bé el que és el curs escolar i hi ha alguna família del municipi que té dificultats, que no té un aparell, es deixarà la necessitat. Però la idea és que continuen i que estiguin a disposició de veïns i veïnes. No sé si això li contesta la pregunta. I respecte al programa Queda't al Real, és un programa que s'ha tret per part de l'equip de govern, s'ha informat a les empreses, a comercials, a gent del Real
I la idea és aconseguir, este programa, la idea que té és un poc, com bé diu l'eslògan, queda't al real, compra a casa, la idea és fer una espècie d'este pla per a intentar potenciar que els veïns i veïnes consumisquen així en el municipi. La idea van a fer els seus bonos, la idea seria, la setmana que ve està prevista una reunió en els comerços que s'han adherit, si voleu ens convocarem a la reunió per explicar, i la idea és que l'Ajuntament adquirirà uns xecs i la gent del poble podrà comprar aquests xecs. La idea aproximadament n'hi hauria, considerem, diferents opcions. Per una compra d'un xec de 15 euros que pagaria un veí o una veïna es convertiria en un xec de 15 euros, se'ls regala 5 euros que ho assumís l'Ajuntament. Si la compra és de 30 euros, el veí compra xecs per 30 euros, l'Ajuntament fica 10 euros, es convertirien en 40 euros. I la tercera opció, si el veí o la veïna compra els xecs per 45 euros, es convertirien en 60 euros. D'aquesta idea, la partida pressupostària que diria vostè són de, l'Ajuntament ficaria 25.005 euros i en el cas que es veneren tots els tíquets, l'impacte econòmic per al municipi seria de 100.000 euros. Eixa venda de xecs té un límit de 45 euros per persona. No pot comprar cadascú el que vulgui. La idea és s'ha llançat el mercató als comerços, als negocis per a que puguen adherir-se. D'esta manera, una vegada estarà la campanya, quan els veïns i veïnes veguen la campanya, veuran quins comerços estan adherits. En aquests comerços, quan la gent compra els xecs, podrà gastar-se aquests xecs en els comerços que estan adherits. I quan cada comerç vagi aconseguint obtenint aquests tíquets, setmanalment o cada 3 o 4 dies, presentarà la factura de l'Ajuntament i l'Ajuntament abonarà la quantitat. No sé si he quedat més o menys clar el programa. O si té algun dubte, a les teves disposicions. De manera, insisteix, es va llançar primer als negocis per a que s'adherien, estan adherits sobre uns 36, que queden uns 37. La idea és convocar-los a ells per explicar com era el funcionament i durant la campanya, si hi ha algun negoci que vol adherir-se, no hi ha cap problema. Hi ha una partida econòmica i quan aquesta partida econòmica s'acabe, s'haurà acabat aquesta campanya. No sé si té una... No implica cap obligació per al comerç? Per l'establiment? No, ninguna. És facilitat. És facilitar a la gent que consumisca en el municipi. El comerç no té ninguna obligació. Ninguna despesa. I el veí i veïna el que té és un regal d'una part. És l'Ajuntament la que fa l'aportació. La idea que sí, fomentar, intentar que la gent, si consumís en el comerç local, que pugui continuar. Aquesta és la idea i no em posa presentar. No pensàvem que els comerços tenen que tenir ninguna implicació perquè pensem que en aquesta situació, si hagués fet una miqueta la campanya, no hauria tingut la resposta que ha tingut en aquest moment per part de la gent que es fa. Però què ens dirà? La setmana que ve la idea és parlar dels comerços, presentar dita campanya i en qüestió de dies o setmanes estan simplement la venda dels tíquets i els xecs i la gent podrà fer els seus números per a poder anar a comprar el que creguen. Anem a fer 3 bonos, un que fa la referència en un mínim de 20 euros per al sector alimentari, el forn, l'estanc, que han sigut aquells comerços que durant la pandèmia van obrir. Un segon bloc que seria els bars, que tindrà un màxim de 40 euros, i el tercer tindrà un màxim de 60 euros, que serà la resta de negocis. N'hi ha 3 colors i n'hi ha explicant-se perquè la gent entengui el procediment. I si falta alguna pregunta, sí, el Conserri, la idea és convocar-lo i respecte a l'empresa La Pedra, la idea també és convocar la reunió, però evidentment des que ens hem tornat al dia a dia n'hi ha moltíssimes coses que l'Ajuntament estan per fer i estan cuidant-se. Ella és una d'elles, no la tenim oblidada, però n'hi ha moltíssimes coses i estem prioritzant perquè no patissin que la reunió acaba. I no sé si no n'hi ha ninguna pregunta més. Jo el dijous, quan vinguin els tècnics, es faré memòria a la pregunta d'aquest orador i que li contesten per escrit i ja està. I sense més preàmbul, per l'economia pública no podem passar la paraula al públic
S'ha alçat la sessió.